Hola, bon dia. Avui volia parlar sobre tabús. En sèrio? Quin pal, tio. Ja. Per què no parlem sobre sexe i drogues? També és interessant, no? Tabús com a paraula defineix aquella prohibició simbòlica establerta per unes conviccions socials, no? Que venen a dir que no podem parlar de certs temes. I bueno, i tabús en particular a TV3, a la Corpo. En sèrio estan fent publi de la Corpo? Qui ha escrit això? Qui ha escrit això? És un programa del David Verdaguer que ve a parlar sobre tabús de la societat i en general, bueno, aquest xaval, a qui no coneixia el David Verdaguer, va sortir a Plats Bruts. Punt number 1. Ei, tio, i tu conec, t'he vist per la tele. Sí? Sí, l'anunci aquell que va ser per les morenes, radical, parant el vàter com cal. I què, tio, ja has pogut cagar? És el català trist i pensatiu per excel·lència. Té un aire de melancolia al seu voltant que és molt heavy, així. Bueno, en tot cas, és un programa que surt els dimecres i l'últim dimecres, que va ser no sé quin dia, el capítol d'obesitat, la Mar, l'Albert, la Thaís i el David i l'altre David van anar a una casa un cap de setmana, suposo, i parlen sobre la seva realitat, sobre els seus problemes amb la societat. Això ho intercalem amb un monòleg rotllo al Quim Masferrer, que hi ha tota la gent allà i t'estan escoltant i per obligació t'han de riure les gràcies, i amb això aconsegueixen diverses coses, no? Parlar de la realitat de les persones, de les minories, de les discriminacions que pateixen, i també buscar el límit de l'humor i tal. I em sembla molt interessant, però és una mica avorrit, li hauríem de posar una mica de salseo, com els meus vídeos, bàsicament, no? Vull dir, però a vegades també costa, no? Vull dir, com ho diu la mateixa paraula, són tabús. I també costen de tractar, i aquí ve la disjuntiva. Ara mateix és un home blanc explicant-vos què explica un home blanc sobre minories i les bromes que fa. Més enllà de lo irreal que pot semblar això, sí que crec que és un programa que tracta els problemes seriosament, els dona un paper actiu, respecten totes les sensibilitats i es van tocant molts temes i és molt guai això. I a tot això, no sé quants capítols queden, espero que en quedin molts, i us convido a mirar-ho, perquè tot i que no és un programa de sexe i drogues, és un programa que aprens coses i més o menys és entretingut i sense faltar els col·lectius que hi han passat. Jo crec que em presentaré el de calvície perquè també és un problema social important. Jo ja m'estic mentalitzant i només tinc 27 anys, però per què la gent es va fer implants i no acceptem la nostra condició de calvos? No just.